La ruta que vos proposem esta vesprada en A Punt Directe la vaig trobar llegint un llibre i entrant en internet i mirant un blog que es diu A Tir de Pedra. Què fa un informàtic escrivint un llibre i fent un blog? Si no és la teua... Però és la meva passió. És la teua passió. Primer la passió i després la feina. Aleshores, què ens proposes per A Punt Directe avui? Us proposo que anem a visitar l'estret de l'Infern, que és l'estret per on passa el riu Serpis entre les províncies de València i Alacant, i donem per acabar la ruta a aquesta meravella d'arquitectura industrial que és la Fàbrica de l'Infern. Una ruta de 7 quilòmetres molt facileta i on trobarem història i natura. Vingueu amb nosaltres. Highway to hell, on the highway to hell, highway to hell. Vale, Òscar, ubicació, exactament, on estem? Ens trobem a l'Orxa, al Comtat, que és l'antic traçat del ferrocarril al Coll Gandia, que és l'actual Via Verd. Ens agrada la muntanya des de ben menuts, a mi i uns companys, i decidirem donar a conèixer això on més gent millor. Darrere de nosaltres tenim un paisatge absolutament espectacular. Em promets que la resta de camí, esta meravella la podem superar inclús? Encara no hem començat. Encara no hem començat? Encara no hem començat. Anem a fer camí. To the promised land, I'm on the highway to hell. Òscar, sorpreses i de les grans ens du esta preciosa ruta. Quina meravella! Bonic, veritat? Oh, i tant! Ens trobem en l'assut de l'Infern o del forn, que havia un forn de rajoles antic així al costat, i aquest assut canalitzava les aigües cap a la Fàbrica de l'Infern, que serà el nostre proper objectiu. Això que estic senyalant és el molí de l'Infern, que és, diguem-ne, la gènesi del cridaner nom de tota esta zona. Correcte, Òscar? És correcte. Això li diuen el barran de l'Infern, com molts altres barres de l'Infern que podem trobar a la província, perquè diuen que en estiu, tota la calor, tota la calda que feia i tota l'estretor, això semblava un infern. El tren, quan venia del port de Gandia, arribava així, fent tota la pujadeta del barran de l'Infern i arribava pràcticament exhaust, ja sec. Tu imagines si anava apurat, que diuen que la gent podia baixar del tren, anar a peu, agarrar fruta de sabres, tornar a pujar i Al mateix ritme que anava el tren. Dins de lo que és la colònia dels treballadors de la central de l'Infern, es van fer aquesta capella on un retot pujava de l'Orxa en el tren i donava missa tots els diumenges. I diuen que fins i tot va haver una boda. Òscar, hem calculat 6-7 quilòmetres, al final han sigut 7, on hem vist història, on hem vist arquitectura i on el més important hem vist naturalesa en el seu estat pur.